Tot just, eh? És petit, petit. Bé, bé, molt petit, molt petit, molt petit, molt petit tampoc, eh? Perquè no porta bolquer. Per tant, molt petit, molt petit. Allà en tenim algun de més petit, avui, eh? Ni tampoc fa servir xumet. Això vol dir que molt petit, molt petit, molt petit, molt petit no és. Però gran tampoc, eh? Perquè no el deixen pas anar sol pel carrer. Ni li deixen que agafi un ganivet. Per tant, molt gran, molt gran, molt gran, tampoc és. Ja, és mitjà. Mitjà tirant avall, eh? Ho diria jo. A l'osset Elies, doncs, és petitó. Va a la llar d'infants. I s'ho passa molt bé, molt bé, molt bé. Igual que a vosaltres, li agrada cantar i ballar. Eh que sí, osset Elies? Sí, m'agrada molt cantar. Mireu, mireu com canto, mireu. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Eh que canto bé? No. Doncs com és que no m'aplaudiu? Gràcies. Gràcies. Sé cantar molt bé. I sabeu què m'agrada molt fer, també? M'agrada molt fer tombarelles. Mireu, mireu, eh? Un moment, eh? Mireu. Poso les mans a terra, al cul i tombarella! Que ho he fet bé! Espera, espera, espera! Que faig un altre, faig un altre. Per terra, aixeco cul. A la una, a les dues, a les tres, tombarella! Ara faré una més difícil. Avall, tombarella i caic dret! Epa! A l'osset Elies, ja ho veieu, li agrada doncs fer com vosaltres. Jugar, ballar, cantar, anar amb el casal, anar d'excursió, xiular, totes aquestes coses que ens diverteixen fer tombarelles, que a l'estiu ens ve molt de gust. Jo us explicaré avui algunes coses divertides que li han passat a l'osset Elies en el seu dia a dia, en els dies normals. Vet aquí, per exemple, que un dia l'osset Elies estava a casa seva dormint. S'havia d'anar a la llar d'infants, per tant s'havia d'aixecar d'hora. La seva mare va anar i el va despertar. Elies, bon dia, vinga, que hem d'anar a l'escola. Elies, aixeca't. Ai, mama, no, que tinc son. Vull dormir una mica més. Ho feu vosaltres, això? Sí! L'osset Elies es va tapar amb el llençol fins a dalt de tot. Elies va, més val que t'aixequis, més val que t'aixequis, perquè si no després, no sé si us passa a vosaltres, ens passa allò que corre, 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 corre. Sí, mama, però és que tinc son, tinc molta mandra. Vull fer mandrones. A veure, quina hora és. Va, Elies, està bé. Pots fer mandrones, però 5 minuts i prou, eh? Que no vull anar cap a l'escola esverada.